En el marc de l'agenda d'activitats obertes al públic, el Parc Natural de Llevant va organitzar una jornada de la tortuga mediterrània. La convocatòria va ser un èxit i varen ser molts els assistents, especialment famílies amb infants que es congregaren a l'Alqueria Vella. Allà els va rebre una educadora del parc que va fer una breu introducció en aquest espai protegit. Després de caminar uns minuts, arribaren al lloc on els esperaven Álvaro Román, tècnic del parc, i també les tortugues. Aquestes caixes, els que tinguin més força, entre un o entre dos i dur-les fins allà en el puesto on... Dins les capses, desenes d'exemplars de tortugues esperaven el moment de ser alliberades. Però abans, els participants havien d'aprendre moltes coses sobre aquests rèptils i tot allò que es fa per estudiar-los i conservar-los. Per començar, cal conèixer quina és l'espècie de tortuga protagonista de la jornada. Aquí a Mallorca hi ha dues espècies de tortugues de terra. Aquesta és la tortuga mediterrània i després n'hi ha una altra que se diu tortuga mora. A la placa de darrere, a la tortuga mediterrània, en aquesta, està dividida en dues plaques. I la tortuga mora no està dividida, és una sola placa. El més característic d'aquests animals és la seva closca, que a més permet diferenciar els dos sexes. La closca serveix per protegir la tortuga. Està formada per una part òssia i per unes plaques que hi ha damunt que són còrnies. O sigui que té la mateixa, és de mateix material que les banyes o que les ungles. Els mascles tenen aquesta placa de darrere cap a baix. I les femelles la tenen com cap a dalt. Aquesta placa d'aquí darrere, que se diu plastró, té com un foradet, està abombada en els mascles, i a les femelles és llisa. A més, tenen altres trets propis del grup al qual pertanyen, els rèptils. Els rèptils normalment estan coberts d'escates. Una altra característica que tenen és que tenen la sang freda. La presència de les tortugues a Mallorca és relativament recent. Les tortugues no apareixen en els fòssils a Mallorca. Què vol dir això? Que fa poc temps que estan aquí. Només fa 3.000 anys. Actualment les tortugues de terra són espècies legalment protegides. També hi ha tortugues que estan visquent a cases com a mascotes, però està prohibit. La tortuga és una espècie protegida i està prohibit tenir-les a cases. Les tortugues que s'alliberaren en aquesta activitat procedien del Centre de Recuperació de Fauna del COFIP. Abans, però, es va realitzar un taller de marcatge. Aquestes plaques dels costats se diuen plaques marginals. I en aquestes plaques se fan unes marques. A la part còrnia, no a l'os. O sigui, quan se fan les marques, no li feim mal. És com si féssim això a una ungla. Quan ens tallem una ungla, no ens feim mal normalment, no? I doncs és el mateix. Amb l'ajut d'un gràfic va explicar la tècnica utilitzada per donar un nombre a cada una de les tortugues. Per identificar cada animal, el que s'ha acordat és que cada placa tingui un número. Amb aquest número sabem cada tortuga quina és. Amb la col·laboració dels més petits es va procedir a identificar les tortugues. 2.000. Aquestes d'aquí. 100, 2.100. Ara, les de a baix a l'esquerra. La 3 i la 4. 4 i 3? 7. I doncs, aquesta és la 2.197. I per pesar-la la ficarem aquí de dins. També es va determinar el sexe dels exemplars. Es pesaren i mesuraren. Veus aquí? 160. 160 grams. Uns 8 centímetres. Sí. Els exemplars identificats s'anaven situant en un tancat previ a l'alliberament. Petits i grans realitzaren amb entusiasme les tasques encomanades.
Amb aquestes activitats cercam una conscienciació dels públics, sobretot del públic més jove, i també explicar-los com se treballa amb aquestes espècies que estan amenaçades. Quina feina se fa de recuperació, com se conserven les poblacions naturals, com se creen noves poblacions a llocs que normalment estan protegits. A través d'aquesta activitat jo crec que ha quedat bastant clar per la gent com se treballa amb aquestes espècies i quina és la seva situació. La jornada també té una finalitat de conservació i forma part d'un programa de manteniment de les tortugues al parc. Periòdicament fem alliberacions a llocs que són adequats per mantenir aquesta població. Moltes vegades provenen de cases, la gent les té a casa seva i les dona en aquests centres. També són tortugues ferides que se troben i que se recuperen en aquests centres i anualment se fan una sèrie de mollades de tortugues d'aquesta procedència. A més de la captivitat, les principals amenaces per a les tortugues són les urbanitzacions i els incendis. Hi ha poblacions que se troben en unes condicions molt dolentes, bàsicament per la destrucció de l'hàbitat, perquè la tortuga viu a zones costeres, a zones de marina, i aquestes zones han estat urbanitzades i s'ha destruït l'hàbitat. Una altra causa important de mortalitat són els incendis forestals. De vegades les tortugues són animals lents i no poden escapar en el foc i quan hi ha incendis de vegades moren moltes. Sembla que els participants havien après molt bé tot allò que els explicaren. Ens han explicat que són espècies protegides, no? I que el que hem d'intentar és que no sigui com un animal domèstic, sinó que està en el seu ambient, que és la natura. He après que les tortugues se poden diferenciar i tenen marques per saber si són de Mallorca o de Menorca i quant de temps han viscut. I que no poden estar en casa perquè se poden morir. També valoraren molt positivament l'oportunitat d'estar en contacte amb la natura que suposen aquestes activitats. I hem decidit venir a aquesta excursió perquè ens agrada molt la natura i ja vam fer una altra activitat que era anillament d'ocells i ens va agradar molt i hem decidit venir a aquesta de les tortugues, que a ells els feia il·lusió veure-la. Aquesta jornada forma part d'un programa més ampli d'activitats educatives i divulgatives que promou el Parc Natural de Llevant. Es fan habitualment sortides amb itineraris guiats, itineraris sobre les excursions, a part de tots els aspectes del parc, flora, fauna, arquitectura, arqueologia, històric, patrimoni etnològic. La jornada sobre les tortugues mediterrànies es va completar amb una recerca d'exemplars per la zona. S'ha d'anar mirant en terra i mirant per les mates, per davall els càrrecs i tot això. I d'aquesta manera és una forma de prospectar una superfície amb bastanta probabilitat d'èxit. La batuda va tenir èxit i es localitzaren un parell de tortugues. Les seves marques varen permetre identificar-les. Quan totes estan identificades, mesurades i pesades, arriba el moment més esperat, l'alliberament. Ara hem d'aixecar la gàbia i tenir... A veure, amb aquelles... Hi ha una cosa penyes! Aquestes, és que aquesta tortuga de vegades s'escalen. Vinga. Ben observades per tots els assistents, desenes de tortugues caminen, a la fi, lliures. Al principi semblen confuses, però a poc cada una troba el seu camí.